Abusiva i desproporcionada, així qualifiquen els caçadors la nova llei catalana que regula el règim sancionador en matèria de caça. Ha entrat en vigor fa 15 dies en ple estat d'alarma i multiplica exponencialment les multes al col·lectiu, que a les Terres de l'Ebre representa unes 5.000 persones. La Societat de Caçadors de Poblenou del Delta ha presentat al·legacions al síndic de Greuges, el Defensor del Pueblo i la Subdelegació del Govern a Catalunya. No contradiuen que s'actualitzi el règim sancionador, però recorden que la llei de caça d'àmbit estatal és de l'any 1970. És una llei que està publicada, és la llei 5/2020, està publicada i ha canviat el règim de sancions a l'any 2020, que és adequat, estem a l'any 2020, però sí que és veritat que la llei de caça és de l'any 1970. Llavors, com se lliga això? Una llei de caça del 1970 i un règim de sancions del 2020. Fins ara, les sancions considerades lleus i menys greus eren pràcticament simbòliques, entre 12 i 21 euros. La nova forquilla va dels 60 als 1.000 euros en aquests casos. Les sancions greu o molt greus contemplen quantitats de fins a 120.000 euros. Estem parlant en quanties molt importants, per exemple, el que és l'infracció damunt d'un camí, que parlaríem ja de mínima de 3.000 euros per portar l'arma carregada damunt d'un camí. Com podeu saber, l'any 1970... de carreteres n'hi havia 5 i el 2020 n'hi ha 5.000. I llavors, pues, claro, és normal trobar-te damunt d'una carretera una arma carregada. Una cosa és trobar-te l'arma carregada dins damunt d'una carretera i l'altra fer ús de l'arma. De moment de sancions no n'hi ha hagut, perquè la llei és del 29 d'abril, però clar, estem en campanya d'espantar els patos, pues, a millor per qualsevol descuit o quan surts del cotxe, mires si l'arma està carregada o no, la carregues i ja estàs damunt d'una carretera, estàs complint una infracció. Encapçalats per la Federació Catalana de Caça, hi ha caçadors que s'han plantat i han aturat l'activitat sine die, és a dir, les actuacions excepcionals pels danys provocats per algunes espècies en l'agricultura. No descarten allargar-ho fins a l'inici de la temporada 2020-2021 del senglar. A les Terres de l'Ebre, però, hi ha caçadors que s'han desmarcat de la iniciativa i consideren que també s'ha d'estar al costat dels pagesos. Actualment es pot caçar per cabirol i per danys de fauna a l'agricultura. El govern espanyol ha rectificat i ha autoritzat la caça en fase 1 des d'aquest passat dilluns.